Aquest Sant Jordi, BTV surt al carrer. A les 12 del migdia començarem amb un programa especial amb Sandra Mestres i Núria Ferrer des d'un set ubicat a la plaça de Catalunya, que inclourà entrevistes i connexions amb diversos punts de la ciutat. A 2:15 de la tarda, edició especial de La Porteria, també en directe des de la plaça de Catalunya, amb Pitu Abril i els seus col·laboradors habituals. A partir de les 5 de la tarda, tornarem a la plaça de Catalunya amb un programa presentat per Laura Sangrà i Núria Díaz amb entrevistes, concursos i les actuacions de Fades, Saxeni, Escorpio, El Pot Petit, Svetlana i Sergi Carbonell. A 7:15 del vespre, Eva Arderius recorrerà la ciutat amb un especial del Bàsics per tancar la jornada. Viu la Diada de Sant Jordi a BTV.